Sí, bona tarda. El passat 10 de juliol, l'equip de govern ens va fer arribar i ens va presentar en comissions informatives un informe sobre dioxines al nostre municipi. En aquest informe se'ns explicava que no hi havia la certesa absoluta de que estiguessin davant o no d'una situació de risc i que, per tant, calia continuar fent estudis i analitzant dades. Llavors, el PSC, pocs dies després, ens va comunicar que presentarien una moció al ple sobre aquest tema. Aquest grup municipal vam alegrar-nos molt d'això. Per fi, l'equip de govern donaria una resposta contundent i pràctica al fenomen de la contaminació. Per fi aportaríem solucions a uns ciutadans que estan realment alarmats. El problema va ser quan va arribar la moció i la vam poder llegir, i va ser un cop força contundent. Davant la situació preocupant i alarmant, se'ns presenta una moció on només es demana a altres administracions que facin coses. Generalitat, Ministeri, AMB, Ajuntament de Barcelona, que està molt bé i estem totalment d'acord en demanar sempre coses, però és una mica estrany que des de l'àmbit municipal no fem actuacions contundents donat l'estat d'alarma en el que estem. De fet, cada punt de la moció el podria fer el PSC, el govern municipal, sense necessitat de cap moció, i de fet fins i tot l'hauria d'haver fet ja sense aportar aquests punts al ple. Davant d'això, i donat que avui tenim a molta gent al ple, potser em permeteu que us expliqui en unes paraules més planes com funciona això. Bàsicament, el PSC, l'equip de govern, es troba amb un problema enorme i molt greu. No sap què fer i ens porta al ple mocions que ells sols podrien dur a terme sense que la resta de partits votessin a favor o en contra. L'oposició, alarmada per la magnitud de la tragèdia, perquè és un tema molt greu, els hi donem suport incondicional. S'ha parlat d'emocions de fa un any, dos anys, en què de forma unànime tots els partits ens van posar al costat del govern municipal per demanar informes a altres administracions. D'aquí unes setmanes, quan el problema encara sigui més greu o surti alguna notícia en algun diari, a algú de tots els que esteu al públic li preguntarà per Facebook al senyor alcalde per què l'Ajuntament no ha fet res. Doncs llavors l'alcalde us dirà que sí que ha fet, que van presentar una moció al ple. Quan li digueu, molt bé, però és que en aquesta moció només es llença el problema cap a administracions superiors. No hi ha cap mesura pràctica des de Sant Adrià. I ell us dirà, ah, tota l'oposició va estar d'acord, jo més és que no ho puc fer, ja ho he demanat a qui competeix. Llavors, és quan els veïns que l'heu preguntat ens vindreu a nosaltres, a l'oposició, i ens preguntareu que com vam estar a favor d'una moció postureig que només serveix per dir que s'estan fent coses, però que en realitat no es fa res. Cal felicitar, per tant, al PSC perquè aconsegueix que tota l'oposició es vegi impossibilitada d'oposar-se a aquesta moció. Fins i tot els grups s'adhereixen, perquè clar, qui està en contra de demanar estudis a la Generalitat, a Barcelona, a l'AMB, al Ministeri, a qui sigui? Ningú pot estar en contra. Però aquesta vegada Esquerra hem decidit, i la nostra assemblea així ho ha fet, que no volem participar en això. Que de totes les 7 propostes, només 3 són coses que es poden fer, entre cometes, des de Sant Adrià. Crear un observatori ciutadà en matèria de qualitat de l'aire. Genial, és una idea perfecta, estem completament d'acord. Però alerta, la lletra petita, en coordinació amb Barcelona, per tant, quan ho faci Barcelona, perquè tothom sap que Barcelona sempre fa les coses pensant en Sant Adrià i en el millor pels adrianencs. Continuar amb el compromís de fer públiques les auditories. És un punt una mica surrealista, no ho estem fent ja. Hi ha una crítica, hi ha un comentari que des d'aquest grup sempre han fet, que aquest equip de govern mai, mai, mai ha amagat absolutament res. Qualsevol expedient d'aquesta casa el podem anar a revisar. Aquest grup municipal ha pogut parlar amb qualsevol tècnic. Per tant, aquí mai s'ha amagat res. De fet, és la transparència en aquest sentit. No entenem quin és el punt. A no ser que això sigui perquè en el Facebook, quan algú digui que no s'ha informat als veïns, es pugui dir que no és cert i que tota l'oposició va estar d'acord en dir que ja s'havia fet. I la que, si no fos perquè és un tema tan i tan seriós, seria per fer una mica de vinyeta còmica. Instar a una major activitat del Consell de Medi Ambient. Està superbé. El problema és que el Consell de Medi Ambient, qui el convoca, qui el deixa de convocar, qui proposa temes o deixa de proposar els temes, etc., etc., és la pròpia regidoria delegada. Per tant, el PSC fa una moció on s'insta a si mateix a ser més actius.
en lloc d'instància a si mateix a ser més actius, podria simplement convocar el Consell de Medi Ambient i ja està, i així ja tindríem aquesta activitat, per tant un punt que ja estaria complert. En conclusió, estem d'acord totalment, plenament, en demanar estudis a totes aquelles administracions que tinguin les competències per fer-lo. Estem d'acord en exigir a les administracions superiors que facin coses, totalment d'acord. En demanar que ens protegeixin els ciutadans i ciutadanes de Sant Adrià i que ens tinguin en compte. I estem totalment d'acord en posar-nos al costat de forma incondicional de l'equip de govern perquè així sigui. Estem completament d'acord, però no participarem en una moció que considerem que no s'ajusta a això i en la qual no hi ha cap acció a nivell local. Una moció que tot ho demana als altres i que esperen que els altres facin les coses i que l'únic que fem aquí és ser més actius o esperar que Barcelona creï un observatori i nosaltres coordinar-nos amb ells. Crec que no necessitem el ple per demanar cap dels estudis que citen a la moció, ni tampoc necessitem el ple per instar-nos a nosaltres mateixos a ser més actius. De fet, en altres temes no han necessitat el ple per ser proactius amb la Generalitat o amb AMB o amb la amb l'administració que pertocava per buscar solucions a problemes. Nosaltres no som experts en tot això del medi ambient i la contaminació, som més aviat de lletres, però no cal ser-ho per veure on tenim els problemes de contaminació. De fet, a la mateixa moció surt en un nom de l'estudi. Per què no hi ha cap punt on es parli de com i quan i de quina manera planifiquem el tancament de Terça? L'alcalde participa, és el vicepresident de Terça. Per què no hi ha cap punt on parli de soterraments o accions a la ronda? L'alcalde, i és una informació certa, sempre ens repeteix que el major font de contaminació de Sant Adrià és la pròpia ronda i els propis cotxes. Per què no hi ha ni un sol punt que parli d'això? I són dos exemples fàcils, però jo crec que hi ha molts més. Però bé, qui pot estar en contra de demanar estudis i ser més actius i convocar consells? Per tant, tot i que sabem que és una moció una mica, si se'm permet l'expressió, una mica per dir que es fan coses, tot i que sabem que és només en aquesta línia de passar una mica la pilota endavant i a veure si els estudis ens acaben de certificar i ens diuen i l'administració en tal fa, tot i que sabem que utilitzen a l'oposició per reafirmar això, i tot i que sabem que poden fer tot això sense nosaltres, i tot i que sabem que no hi ha cap proposta real que hagin de fer, tot i això no votarem en contra perquè no podem estar en contra de demanar estudis i ser més actius i per tant farem un vot d'abstenció. I ho farem perquè no volem tampoc que d'aquí uns mesos ens diguin que no s'ha estat més actiu perquè un grup al ple va votar en contra o que no es van demanar els informes totalment necessaris perquè no hi havia consens. O fins i tot puguin dir que a Esquerra ens hem tornat bojos i que de cop i volta hem deixat de ser defensors del medi ambient i que tampoc ni tan sols ens preocupa la salut dels nostres ciutadans. Per tant, com al cap i a la fi és una moció política, fem també un vot polític i fem una abstenció per, evidentment, no bloquejar aquests informes que s'han de demanar a les administracions que toqui, però sí que aquesta vegada, a diferència de totes les altres mocions durant 4 anys en què ens hem posat del costat incondicional de l'equip de govern, ara ens quedem aquí i veiem si passem de demanar informes a dur accions reals. Gràcies. Molt bé. Contestant.